Soc del Club de Lectura d'aquí del Poble Nou i avui tenim l'ocasió de comentar un llibre d'un senyor que es diu Julià Guillamont, amb un llibre que es diu La Moràvia. Pretén ser el llibre un petit resum de lo que podia haver sigut la vida d'una persona en el Poble Nou en l'època industrial, tal com he vist jo. Barrejat també amb detalls de l'arquitectura del Poble Nou, de l'època, amb detalls també de com vivia la gent en les cases en l'època, i un conjunt molt ampli de lo que era la vida social també del Poble Nou. Em va fer gràcia perquè, esclar, és el meu barri des de que em vaig casar. I aleshores, doncs, et fa il·lusió, oi?, que t'expliquin coses que tu coneixes, oi? Em feia gràcia quan per exemple, parla de la viuda d'Amadeu Valls, perquè durant molts anys va ser una botiga tradicional de làmperes d'aquí al Poble Nou. I altres coses que m'eren familiars, oi? Jo ara estudiava a l'escola Vora Mar, una escola molt tradicional del Poble Nou, i aleshores vam fer un treball amb uns companys que era de la història del Poble Nou. I va quedar sempre aquesta idea, o sigui, la idea era, tu et movies per un barri que tenia una personalitat molt forta, no? Però en canvi sabies molt poc del que hi havia allà, no? I aleshores la història, la novel·la, en realitat el que explica és una novel·la en certa manera utòpica d'algú que vol reconstruir aquest món que s'ha perdut, que ell coneix com una mica com de refiló, i el vol anar reconstruint a través de la creació d'una fantasia. Ell es crea una casa, en aquesta casa hi va col·leccionant coses, i aquestes coses que va col·leccionant són, no és el món que ha viscut, no és el món real del Poble Nou real, és la fantasia del seu món, del seu origen, de la seva pertinença a un indret. I això és una mica el que la novel·la intenta explicar. La biblioteca, que es va inaugurar l'any 2009 i que té una superfície aproximada d'uns 1.600 metres quadrats útils, ocupa una part d'una antiga fàbrica tèxtil que es va rehabilitar per posar diferents activitats. A nivell del carrer ens trobem l'àrea d'accés i la zona de premsa diària, que és un espai en doble alçada, o també hi ha l'escala que puja al nivell superior, que és on es troba l'àrea general i l'àrea infantil. Un dels requeriments del projecte, signat pels arquitectes Tomàs Morató i Moisés Gallego, era que calia habilitar un espai per exposar els gegants del barri. I el lloc escollit ocupa la part central de la planta baixa i és molt visible des de l'accés. L'edifici és un clar exemple de l'arquitectura industrial catalana del segle XIX, amb una tipologia que ha permès disposar d'espais molt flexibles i molt fàcil d'adaptar-los a futurs canvis. Enguany fa 5 anys. Estem d'aniversari, justament aquest mes de maig, i és una biblioteca, neix entre altres coses, fruit d'una llarga reivindicació de l'Associació de Veïns i del moviment associatiu del barri, perquè abans havien tingut una biblioteca petita de la Caixa i es va tancar i van estar molts anys reivindicant una biblioteca. I finalment es va aconseguir posar-la en aquest edifici de Can Saladrigues. El barri té un teixit associatiu molt important i llavors col·laborem molt amb ells, amb l'Associació de Veïns, amb l'Assemblea Social del barri i, per exemple, també compartim espai, que per això estem aquí, amb el Centre d'Imatgeria Festiva, que són els dracs i els gegants de Poble Nou. Amb motiu de tenir aquests veïns, doncs la biblioteca està especialitzada en cultura popular. Té un fons general d'una mica més de 50.000 documents i llavors això de fons així més destacats, doncs hi ha una part que és la col·lecció local, que són llibres sobre el barri del Poble Nou, i després també som Antena Cibernarium, fem molts cursos d'alfabetització en tecnologies de la informació i la comunicació.